They say you're a small town kid dreaming way too big. Better keep dues parets i recitals de la Tosa, la 4 i la 6, que estarem destacant, i a la 9, que estarem a la part principal, i després de la 9 hi ha un tacte de 4 temps, que són 4 cors. Comencem. Xatxa a la dreta, un xatxa a l'esquerra i mitja volta, xatxa cap a l'esquerra, un vodevil a la dreta, vodevil, taló, a lloc, i creuem l'esquerra per davant, creuem i creuem. Marquem dues puntes. Punta dreta, punta esquerra i dos talons, taló dret i taló esquerra. I ara farem una volta sencera, fem un rot davant a la dreta, mitja volta, un escap, mitja volta més i marquem la punta dreta darrere. Xa-xa enrere, xa-xa-xa i pivotem, pivotem, pivotem. Dos passes endavant, dreta, esquerra i un xa-xa-xa. Un rot a l'esquerra, creuem per darrere, un rot a la dreta, mitja volta, mitja més i un sailor, sailor, taló i taló. I hem acabat la primera paret. Anem a fer la segona paret. Xatxa a la dreta, xatxa, mitja volta. Vodevil a la dreta, creuem i creuem. Punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra. Anem a fer la volta, un rot davant, mitja volta i mitja més. Un escap i marquem la punta dreta darrere. Un xatxa enrere, xatxa, xa, pivotem, pivotem i caminem endavant. Dreta, esquerra, un xatxa amb la dreta, rock step a l'esquerra i un pas enrere, rock step a la dreta, mitja volta més i un sailor. Marquem taló i taló groc. I hem acabat la segona paret. Anem a fer un pomos. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Segona paret. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Anem a fer el restat de la paret 2, 4 i 6 que estaríem aquí, i quedaran en allà. Anem a fer. Xatxa a la dreta, xatxa mitja volta, vodevil, creuem, creuem. Punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra, roc, mitja volta, escap i punta. Aquí estaria el restat de la 2, la 4 i la 6. Anem a comptar. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I anem al restat de la 9, que estaríem aquí. Xatxa a la dreta, xatxa a mitja volta, vodevil, creuem, creuem, punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra, roc de davant, mitja volta, escap i punta. Anem a fer els cops. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Perfecte, doncs ja tenim els cops, ja tenim les parets i ja tenim els restats. Després de la 9 ve un tac, que són 4 temps, són 4 jocs. Anem a fer. A la 9, xatxa a la dreta, xatxa a mitja volta, vodevil, creuem, creuem, punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra, roc davant, mitja escap i punta. Aquí vindria el restat i el tac, són 4 jocs. 1, 2, 3 i 4. Comptem-ho. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Tac. 1, 2, 3 i 4. Way too late, better keep playing it safe.
Oh.